El claustre de Sant Domingo d'Inca ha estat l'escenari per a la realització de la primera edició de la innovació a l'administració pública. Un esdeveniment que ha comptat en la participació de l'Ajuntament d'Inca, el govern de les Illes Balears i Nova GOP. El batle de la ciutat, Virgilio Moreno, i el regidor de Noves Tecnologies, Vila Frontera, han donat la benvinguda als assistents, entre ells tècnics i representants de 15 ajuntaments, del Consell de Mallorca i del Govern està eh, de vuit administracions públiques diferents, eh, són 15 ajuntaments, tenim problemes molt similars tots i per tant eh, podem aprendre uns, uns dels altres. I per tant, primer celebrar que, que hagi estat eh, aquest èxit de, de convocatòria i, i després això, esperar que, que, que vos agradi. Els organitzadors de la jornada s'han marcat com a objectiu conèixer els reptes que suposa la implantació dels procediments electrònics, així com les oportunitats que ens proporciona per a millorar el servei de la ciutadania i l'eficiència en la feina del dia a dia. Des de l'Ajuntament d'Inca som sensibles a la necessitat d'augmentar l'accessibilitat dels ciutadans a l'administració. Els mitjans electrònics són d'una gran utilitat faciliten aquesta accessibilitat i garanteixen la transparència i, a més, acosten les institucions al ciutadà. Durant tot el matí, els diferents ponents han estat desgranant les experiències que estan en marxa i les que estan desenvolupant-se per tal de que les diferents administracions tinguin un coneixement ampli de les possibilitats que tenen a l'abast.